consolació. L'amor que tu m'has dat era mentira. Mentira les paraules que m'has dit. D'aquest amor que tota la mia vida, les llàgrimes, els ulls han consumat. L'amor que tu m'has dat era tristura, dolor sense esperança i sense fi. Els llavis eren plens de dolçor. Ma tu ja pensaves de trair. La voldria donar el que m'has donat. Donar la pena que m'abruja el cor, ma el cor encara no t'ha oblidat. D'aquesta pena, no, que no té por. Amor, no hi ha enibé sense sofrir. No hi ha traïment sense perdó. Perdó que sol tu pots dar, com mi, en el perdó. Sol trobarà consolació.